per dur a terme una extracció de la informació històrica de totes les relacions, persones, lloc, al Click and Decide, disposem de dues taules per dur a terme aquesta tasca. La taula 9030.h i la taula 9031.dev. Ambdues taules tenen exactament la mateixa estructura, però ens donaran un resultat diferent. En aquest sentit, si volem fer un estudi dels llocs del nostre àmbit de dades i la seva evolució històrica, farem servir la taula 9030.h. En canvi, si volem fer un estudi de les persones que actualment són en el nostre àmbit de dades i volem conèixer els llocs que han ocupat, sigui del nostre àmbit de dades o no, farem servir la taula 9031.dev. Quina informació podem veure en aquestes taules? La ubicació actual de la persona, la ubicació històrica, dades de la persona, dades de la seva relació contractual i situació administrativa, dades sobre el punter del lloc que ocupaven, dades del lloc de treball. Hi ha un camp molt important en aquesta taula que fa referència a la data de la informació del lloc. Cal tenir en compte que, si la informació d'un lloc ha variat mentre una persona l'ocupava, es crearan tantes línies a la taula com variacions d'informació hagi tingut aquest lloc de treball. Això vol dir que, si un lloc de treball ha canviat, per exemple, de nivell, de localitat, de centre de treball o tipus d'horari, sigui quin sigui el canvi, se'ns mostrarà una línia per a cadascun d'aquests canvis que s'han produït durant el període de l'ocupació. En canvi, si el lloc de treball no ha tingut cap variació, només es mostrarà una línia en el punter de la persona. Il·lustrem-ho amb un exemple per entendre-ho millor. Imaginem-nos que volem saber els llocs de treball del nostre àmbit de dades que estaven ocupats en una data concreta en el passat. Per entendre els criteris que delimitin períodes de temps, tenim aquest gràfic. Quan volem delimitar una data concreta, si ens situem en la línia del temps i aquesta és la data concreta, hem d'indicar que la data d'inici en el lloc de treball sigui anterior o igual a la data concreta. És a dir, serà tot el que s'ha iniciat abans d'aquesta data i, alhora, la data final serà posterior o igual a aquesta data o bé serà nul·la, és a dir, encara no ha finalitzat. Ara el que hem de fer és traduir o traspassar la informació que hi ha en aquest gràfic al Click and Decide. Tenim oberta la taula 9030.h i hem d'establir els criteris de data per veure les característiques dels llocs de treball del nostre àmbit de dades en una data concreta del passat. Per tant, hem de cercar la situació de l'ocupació del punter i, a la data d'inici, tal com hem dit abans, establir que ha de ser anterior o igual a la data concreta del passat objecte del nostre estudi. I també li indiquem que la data final ha de ser posterior o igual a aquesta mateixa data o bé ha de ser nul·la. Recordem que, per duplicar un criteri, ens hem de situar sobre del criteri i prémer nou. I quan ja el tenim duplicat, a la data final li diem que sigui nul. Pel que fa als camps de data, els hem de combinar, perquè si no els combinem, el que estaríem dient és que ha de complir tots aquests requisits i no és el cas. Amb la tecla Control, seleccionem els dos criteris, els combinem i recordem, la data final ha de ser posterior o igual a la data concreta escollida o bé ha de ser nul·la. Ja tenim concretada la data d'ocupació del lloc de treball. Si no féssim res més i executéssim aquesta consulta, podríem tenir diferents línies per a les diferents modificacions del lloc de treball. Com que el que estem fent en aquest cas és analitzar la situació dels llocs de treball del nostre àmbit de dades a una data concreta, ens interessa que la informació d'aquest lloc de treball també sigui la d'aquesta mateixa data. El que haurem de fer
perquè el sistema ens mostri només aquesta informació, és dir-li el mateix que hem dit al punter, però establint els criteris en el camp lloc, data d'inici de la informació i en el camp lloc, data fi de la informació. Per tant, la data d'inici de la informació ha de ser anterior o igual a la data concreta. I la data final de la informació ha de ser més gran o igual a aquesta data concreta o bé nul·la. Si combinem aquest criteri, premem d'acord i executem la consulta, ja obtindrem el resultat.